push all the limits with you right now. So watch your feelings, the city screaming when I'm coming home tonight. We're living quick in the world, gotta get it right now. People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down. So we better stick together, let's come whatever. When I'm coming home tonight, we're living quick in the world, gotta get it right now. Molt bon dia i benvinguts a una nova edició de Showrunners. Avui estem en concret en la 19a edició de la cursa popular Penya Real, en el Real de Gandia. Ja veuen com està començant a arribar tota la gent, ja l'ambient comença a notar-se. Avui és la 14a prova puntuable del circuit Safor Valldigna, encara que s'han corregut 13 proves. I per què, preguntareu? Bueno, doncs perquè Beniflà, que es corre este diumenge, doncs es va desplaçar del 17 de novembre al 22 de desembre. Per això, seguint la 14a prova puntuable, és la 13 que es corre. Avui es poden decidir moltes coses. Per exemple, avui es podria decidir qui és la campiona femenina individual del circuit, així que tenim moltes ganes de que comenci este Showrunners. Anem a veure què opina la gent, com està l'ambient i, si vos sembla, comencem en este Showrunners. Anem! Mirar con quién estoy. El nuevo Seat Arona. Es el crossover urbano construido para los valientes. Es elegante, es potente, es dinámico. Solo hay que verlo. Es que si tú dices equipado, yo digo Arona. Si tú dices espectacular, yo digo Arona. Si tú dices Showrunners, yo digo Arona. ¿Quién dice que no puedes tenerlo completamente todo? Mirar el interior, por favor, es espectacular. Y tan solo desde 13.990 euros, todo ello en servicios y automóviles Seat Gandia, en el polígono Alcodar. De verdad, ¿crees que no puedes tenerlo todo? Pues con el Seat Arona lo tienes y bien de precio. Bueno, y comencé ya a ver el ambiente, ya comienza a notarse. Mire, mire que va si notas capes. A ver, da un sobo saltes de la Valldigna. De la Valldigna, yo de Tavernes. Yo de Simat. O sea, la unió dels pobles, clar, de la Valldigna, representats en el Real de Gandia. Bueno, conteu-me, què tal, com s'espera esta cursa? Bueno, tranquil·lets. Ahir vam eixir i mogitàvem a les 5 del matí, entonces avui rodarem miaua. Pues, está, és una bona prèvia, no? És, mira, passar, fer ganeta per esmorzar, que diguem. Exacte. Això, tot el món ens diu el mateix, no? Que el millor de fer les curses és després l'esmorzar, la cerveseta... El milloret, lo milloret. A quin ritme aneu a córrer vosaltres? Quin test aneu a fer? Ni idea, sobre la marxa. Ell diu a 5, però acabem a 4 i mig. Està bé, no? A rodar. Acabem a 4 i mig. Avui la farem a 4 i 20, va. A 4 i 20. Vale, pues. A 4 i 20, va. I demà a 3:30, el que faci falta. Bueno, pues que vagi molt bé la cursa. Parlem al final, a veure si l'has fet a 4 i 20. Guai, de categoria. Vinga. Vinga, vine per així, Rebeca, anem a seguir preguntant. Així tenim a estos dos xics. Ausias, Javito, i a veure que mire per així. I Toni. Ausias, Javito, Toni. Ausias, Javito, com és això? Ausias, el meu fill. Ah, bueno, sempre l'homenatge a la família és molt habitual en aquestes curses. Bueno, com esteu? Teniu ja la cursa ben preparada, no? Ara, si no, ja seria tard. No, i a part, perquè al ser del Grau, a nosaltres no fa falta preparar-nos molt. Els del Grau corren quan volen, com volen i perquè volen. Això és així, no? Bueno. Bé, acabant el circuit ja. Queden 4, pràcticament, no? Si no recordo mal. Sí, sí. I bé. Ho feu tot, eh? Jo he fallat a 2, o sigui, jo ara pràcticament ja s'ha acabat el circuit i ja està, o sigui, que bé. Molt bé, i tu com parte el circuit? Jo he fallat a 3, també. Sou uns professionals d'este circuit, no? Ja està, això ho teniu fet. I ara que s'arriba el Nadal, ara és el millor moment per a córrer, no? Per a posar el cos preparat per a poder menjar després com si no hi hagués demà. Sí, perquè vulguis o no, al final després acabes menjant més de lo normal, entonces això va bé per poder baixar un poc el que són estos dies de tant de menjar. Va bé. Molt bé, bueno, pues que vagi molt bé la cursa. Molt bé, moltes gràcies. Si és que el millor d'estos dies de córrer és precisament això, que després en Nadal fas el que el dona la gana. Per exemple, està així la corredora i l'animadora, imagina, no? Bon dia, sí. Bueno, com estàs? Merche, bueno, i el teu nom, que no el veig. Què ha passat, Montse? Pues nada, se me fa molt de mal el genoll i avui no puc hacer. Avui animar a Merche, això sí. Avui ve a animar-me, o sigui, que és molt bona corredora, entonces ve a animar a les amigues, així que... Tan important és el que corre com el que anima, jo sempre ho dic, eh? Bueno, quin ritme portarem avui, Merche? Disfrutar.
acabarla y disfrutarla, o sea que hay... Al final es lo importante, el disfrutar en las curses. Tenemos un grupo de amigos y nos lo pasamos bomba, o sea que las carreretes estas, las que andemos a participar es eso, a disfrutarles. Pues eso es, a disfrutar, muchas gracias. A vosotros, buen día. Anem a preguntar también a los profesionales de las curses. ¿Cómo pasó Santamans? Santamans. ¿Eso qué es de eso de Santamans? Ahí el apellido, ¿eh? Ah, vale. Digo, yo no sé si era un mal nombre o algo. No. Santamans. ¿Dónde eres tú, Santamans? Yo soy de Barcelavés, pero visc en Guadassuar. Ah, bueno. Digo, yo, más hay un para venir a correr, pero no. Es que así las afores ho mereix tot. Això son unos pobles que parecen pobles de cuentos de hades, bonicos, de veres, y les curses muy boniques totes. ¿Y por qué no te trobat yo antes, pero así, para que encontrares estas cosas? A mí me agrada que encontren estas cosas. Pues, porque acabem de plegar. Bueno, claro. Acabem de plegar y pues, vamos a ficar ya el equipo de... Bueno, 8 kilómetros hoy, ¿no? ¿Quin ritme et farem hoy? 42, y 42 l'altre dia. Ah, que va a hacer la Marató de València también. Sí, sí. Això para tu es... No sé, no sé lo que faré hoy, es la primera que faig. No tengo ungles ni tengo res, vaig perdre les ungles. Això és sacrifici per una passió, estic segur que és una passió. Exacte, la passió de correr, la passió de correr. Lo important, que disfrutarem, això segur. No, mal que la moda no me veurà correr, que si me veig era de dir, vas a correr? Dic, no, dic, vaig a veure la carrera. Pues ara quan vega el vídeo ho veuràs. Ja, bueno. No, jo li diria, no el veig, és que no l'han fet. Avui no ha vingut el xic este que el grava. Bueno, pues, bueno, lo importante es que ho passaràs bé, això sí, això segur. Això és el més gran del món, és el córrer, mos distraguem, mos llevem tot lo negatiu, mos queda lo positiu, i viure el dia, cada dia. Pues moltíssimes gràcies, Santamans. Gràcies a vostès. Vine per així, Rebeca, perquè està així tot el grup de Xeraco. A veure, animeu-se, no tingueu por, sí. Bueno, conteu-me. Com va avui estos 8 quilòmetres? Sí, sense por? Pues anem a veure si ja comencem a preparar-nos per Nadal, a cremar els torronets i tot. Les curses d'avui i de la setmana que ve de Beniflà solen serveixen per això, no? Per poder menjar tot el que vulguem en Nadal, no? Sí, menjar una miqueta més en excés, que fem de normal. Bueno, com tenim... Reis el dia 6 de gener, en Xeraco, 15 quilòmetres i 7 quilòmetres. Ja està feta la promoció. Els dolços, els torrons, tot, per cremar-ho tot. La promoció. Bueno, compta'm. Volem fer un comunicat, perquè vam fer el sopar del club l'altre dia. Per aquesta carrera no mos compte, que és depurativa, vale? Esta que no mos compte. Quan va ser el sopar del club de Correr Xeraco, a veure? El divendres, però mos juntem dissabte, saps? Entonces que no mos compte, vale? Bueno, parlem en l'organització del circuit que la cursa del Real per al club de Correr Xeraco no compta. Esta és, bueno, és... per a fer un poc d'ambient i poc més. Claro, hem vingut per a suar un poquet i per a que mos veguen. I per a fer un poquet de propaganda de la cursa de Reis. Cursa del dia 15. Sí, però que no mos compte, per favor. Pues dit queda. Moltes gràcies. I molta sort també ara en la depuració. Moltíssimes gràcies. N'hi ha pocs ambients millors que els del Club Les Penta d'Oliva, eh? Això és espectacular. Mira. Sí, pues estaba mirando ahí bailando para un momento y todo, yo no sé. ¡Peteta! Bueno, ¿com preparo estos 8 kilómetros? Sí, animeu-se, no tengo por. Estos 8 kilómetros, qué bien, ¿no? Hoy farem sobrades, ¿no? Venim de sopar y... Pero, es que son días ahora... Vull dir una cosa. Hoy la nuestra carrera es para nosotros, las chicas, muy especial. Expliqueu-me eso, ¿por qué, ahora? Anem a dedicar-la a una compañía nuestra... que ha passat una malaltia d'aixes que ningú vol nomenar, i l'ha superada i anem a anar en ella tota la carrera, tota la cursa. El que podem fer ara mateix des d'ací és donar-li un fort aplaudiment també a ella, entre els 4, entre els 5, perquè se ho mereix tot i aquesta cursa va per ella. Per totes, ella no ho sap, o sigui que això, però quan ho veurà... Quan ella, no és avui. Per ella i per totes les persones que estan com ella, perquè per donar-los molta força... Gràcies a gent com vosaltres, les curses valen la pena i l'esport val la pena. Així que moltíssimes gràcies a vosaltres per aquests gestos, de veres. I ànim a passar-ho bé. Quan entre en meta, possiblement porta tot el club darrere. I ella no ho sap. Estarem atents, però que no s'entere. Moltes gràcies, i ànim. A veure. És juntar-me en aquesta gent així, que va a totes les curses, i sempre passa alguna cosa estranya. A veure, conteu-me com esteu. A veure. N'hi ha un dol a mort avui, així en el Real. Qui contra qui? Miguel Nové contra Javier. Miguel, a veure, conta'm. Per què? Tinc que guanyar-lo avui, precís. Però això per què?
Perquè sí, perquè tinc... Però és sa o no és sa, el Piqué? Saníssim. Depèn, depèn. Si guanyes, saníssim. Si no, tot trompa. I això per què? A veure, explica'm, explica'm per què. És un amor d'amics, els dos. Som contrincants. Pues jo crec que el millor que podem fer és buscar-vos al final i que em digueu qui ha guanyat. Molt bé, al final mos veiem. Busqueu-nos, eh? Correcte, vale. Ja t'ho diguem, ja t'ho diguem. I mentrestant, és de més que... De la clec, de la clec. A fer bulto, darrere. A animar, no? No, mira, a veure, això és un tema de visibilitat. Els últims són els que més es veuen. Entonces, tu el que tens que tindre clar és... Paraules per a la càmera, això, que consta. N'hi ha que ser professional, o sea, tu quan es comencen tots a córrer, centra't en els últims, que ahí està la crem de la crem. El no té gas. El no té gas, la crem de la crem al final de la cursa, sempre, el millor. Vull guanyar a Grimau, vull guanyar a Grimau, segur. És de fer les apostes, a veure les apostes. Fora bromes. Nuevas tècniques del gas. Jo me'n vaig. El Nuevas tècniques del gas està aquí. A ver, por favor, señoritas, estamos buscando... No, no, no buscan nada. A ver, esta persona, usted, ¿a qué ha venido aquí a la carrera del Real? Yo he venido a hablar con ustedes. Vale, entonces ya tenemos claro que esta persona se le ocurra. Está en todas las carreras, pero no suda. Pero su trabajo es muy importante. Gran trabajo el que realizáis desde... La Telesafor, ¿vale? Dando visibilidad a Nuevas Técnicas del Gas. Un abrazo para todos. Bueno, espectacular això, això. El programa ja està fet, jo me'n puc anar. Adeu. Queden escassos 5 minuts per a que comenci la cursa. Mireu quin ritme portem, anem corregents perquè no volem perdre'ns l'eixida. Però, com podeu observar, la gent tampoc està molt agobiada, eh? Nosaltres estem més que ells, perquè així està tot el món passant-se-ho bé i ningú es posa ahí. Per exemple, este xic. Hola, bon dia. Bon dia. Bueno, està ja a puntet d'eixir, 3 minuts queden escassos. Com la tens? Bueno, un poquet gelada de fred i vull rodar una miqueta, acabar-la. A rodar ja, una passada. Acabar-la, acabar-la. I a baixar els turronets que venen per davant. Sí, això també. Bueno, a disfrutar. Vinga, gràcies. Veus, és que la gent tampoc s'agobia massa. Anem a posar-nos davant i fem l'eixida. Corre! El cronòmetre està a zero. Papa Noel està així al nostre costat. Un saludo al senyor Papa Noel. Com esteu? Molt bé, i tu? Pues mira, estic vingut a passar, a portar regals així al Real de Gandia. I molt bé, molt bé. Eres el millor. No, pues fem el que podem. Moltes gràcies. Bueno, pues veu, ja està tot preparadíssim. Anem a apartar-nos per a que puguen eixir a córrer sense ningú tipus de problema i en uns moments estem en tots. Que comença la cursa, fins ara! Stronger, much stronger than they will ever be. Don't you know that you're beautiful, just the way you are, just the way you came. Don't you know that you're beautiful, no matter what the scars, no matter what they say. And we'll shout it out. You are just the way you are. Don't you know?
Mireu. Mireu quin cotxe. El nou Seat Arona. L'últim crossover i el millor. Si és que si tu dius equipat, jo dic Arona. Si tu dius espectacular, jo dic Arona. Si tu dius Soul Runners, jo dic Arona. Tots ells estan corregents perquè volen un Seat Arona i el volen ja. I per què? Perquè et pots tindre completament equipat des de 13.990 euros. Ja sabes. Ja saps, serveis Arona, serveis Seat en el polígon Alcodar. Anem un corregents a per ells. Vosaltres sou com jo, estic segur. Vos agrada tindre l'últim model de cotxe en cada moment que ix? Doncs en Volkswagen Renting ho tens més fàcil que mai, perquè cada 4 anys t'agafes el cotxe de l'últim model que hagi eixit i els preus estan tirats. És molt senzill. Un Volkswagen Golf per 190 euros al mes i un Volkswagen T-Roc per 205. Què més pots demanar? Doncs com tots ells, anem a córrer per un Volkswagen. Hasta ara! I estem amb Salva, que ha sigut Salva Gomar, el campió d'esta cursa del Real de Gandia. Bueno, una més, enhorabona. Sí, una més. Per sort estic trobant-me prou bé, prou en forma, i he decidit tirar des del quilòmetre 2 i m'ha trobat molt bé. He pogut aguantar el ritme i guanyar. Bueno, al voltant dels 26 minuts, més o menys, és el que has fet. Però bueno, estava per ahir, 26-25, per ahir. El temps és el que t'esperaves, és un ritme bo, no? No, mira, jo miro més, posa anar al meu ritme i ja està. No sé si hauria anar a 3:20, 15, per ahir, una cosa així, més o menys. Per a guanyar el circuit hauries córrer les que queden, tinc entès. Vas a fer-ho? Una, és que en estiu me'n vas perdre unes quantes i en cap ho fallarà una, Però vas a per ello, això sí, per la triple corona, no?, que sol dir. Exacte. En principi vaig a per les tres, vull dir, intentaré fer les tres, per lo menos les dos que venen segur. La última depèn de com ho vega, si ja ho ha completat. Bueno, pues enhorabona, Salva. Moltes gràcies, molt gent. Adéu. Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All I need. I estem ara mateixa, ara sí, no amb la campiona, no, amb la campioníssima de la cursa del Real de Gandia i també campiona del circuit de curses populars a Fort Valldigna en esta quarta edició. En primer lloc, enhorabona, Isa.
Moltes gràcies. La veritat que és una passada el circuit que t'has marcat. Encara queden quatre curses, però ja eres campiona. No sé si t'esperaves acabar tan pronte o no. No, tenia ganes d'acabar-ho, per lo menos de completar el circuit. Entonces sí que volia avui, per lo menos, acabar-la. Però res, ara, com m'agrada córrer, seguiré venint i disfrutant. Bueno, esta cursa del Real en concret has fet al voltant dels 30 minuts. És un temps que t'esperaves, un temps que està bé? És un temps que està perfecte, jo estic bé. He començat més cansada de l'habitual, però ha sabut aguantar, i estic molt contenta del resultat. Ara ja el que queda és a córrer per a disfrutar, a que passi el que tinga que passar. Ja eres campiona. Ja em relaje un poquet. Bueno, enhorabona pel circuit i enhorabona també per la cursa del Real de Gandia. Enhorabona, de veres. Moltes gràcies. I estem ja en el moment final de la cursa, ja tots els, o molts dels corredors, ja han creuat la meta i ara anem a veure pues, bueno, com estan, com els, que els ha aparegut esta cursa del Real de Gandia, per exemple, mira, mira, Quicón. Què passa? Quicón, com estàs? Molt bé, cansat. Estàs ofegat? Cansat un poquet. N'hi ha que entrenar un poquet més, Quique. Pues sí, la veritat, i minxar menys, sí. Això és la idea, eh? Però bé, no? Realment bé. Bé, bé, bueno, 8 quilòmetres, planeig, i bé, bé, molt bé, la veritat que bé. No vull molestar-te molt perquè vull que respires, perquè el veig ahí tocaet. Estic dissimulant, estic dissimulant, sobre. No, però bueno, el temps, la veritat que ha acompanyat avui al final, és una cursa que al final ha sigut agraïda. Sí, sí, és molt, molt guapeta, la veritat. Són 8 quilòmetres, dos voltes pràcticament igual, i molt bé, la veritat és que molt guapeta. Doncs pues ara disfrutar de l'avituallament. Doncs pues veurem en Benirredrà, eh? En Benirredrà, en la última, clar, però antes m'ho veurem, segur. Però correguem. Ya veremos qué pasa. Anem a seguir, esas promesas no sé yo si me agraden más. Ya veremos qué pasa. Continúen arribando corredores, pero así, Rafa, por ejemplo. El primer que envía, del Real de Gandia, tú eres local, tú sí. La cursa te la tenías que conocer perfectamente. Sí, sí, la conocía al recorregut, pero está muy bien y está muy bien aconseguido y la gente pensa que disfruta Pau en
en este recorregut que fan el Real. Bueno, 8 quilòmetres, com t'has sentit tu personalment? Molt bé, 8 quilòmetres està molt bé, no és una cosa excessiva, en són 10, en són 15, i molt bé, molt bé. A quin temps has fet? La veritat que si ja estàs així és que has fet un bon temps, no? No l'he vist el rellotge, però he entrat al minut 48. Bé està. Està la mar de bé, molt millor que ho faria jo, ja t'ho dic jo. Bueno, pues ara a disfrutar de la victòria. Molt bé, moltes gràcies, adeu. És que és lo bo d'este final, que ja tots arriben en una sonrisa en la boca, com la que tinc jo. Me'n vaig a menjar algo. Cada vegada són més els runners que estan creuant la meta, igual que cada vegada són més els usuaris que estan utilitzant Volkswagen Renting. Per què? És que no deuria ni explicar-ho, perquè és la millor opció que existeix per a tindre un cotxe que cada 4 anys te'l canvien per un o nou, tot completament incluït. I els preus, molt bons, molt econòmics, te'ls explique. Si vols un Volkswagen Golf, sols has de pagar 190 euros al mes. I si vols un Volkswagen T-Roc, que és una passada de cotxe, sols 205 euros al mes. 190 el Golf i 205 el T-Roc. I cada 4 anys, cotxe nou. Tota la informació en Gandia Motors. Jo me'n vaig a per un. Ara, fins ara. Estan així els garbinianos que acaben d'arribar a la meta. Bueno, com esteu? Perquè veus que estàveu celebrant ahir tot, vull dir que està molt bé. Sí, lo celebramos, carrera hecha, es un triunfo. Todo conseguido. Pero quedan fuerzas todavía para celebrar, deduzco, después de terminar. Claro, eso es lo bueno, acabar con ganas. Maratoniana ya, que se apunta al maratón. Y ella, nos hemos apuntado al maratón. O sea, el maratón del 6 de diciembre del 2020, ya estáis apuntados. Claro, empezando, con ganas. Pues, tiempo hay. Pero hay que empezar con ganas. Sí, bueno, ¿cómo ha ido la carrera? ¿Cómo la has visto? Muy bien, muy bien. Dos vueltas iguales, que se hace un poco pesado, pero bien. 8 kilómetros a la saca. Pues 8 más, y ahora a disfrutar. Y a seguir sumando. Bueno, enhorabuena. Gracias. Si es que es lo bo d'això, es lo bo. Mira, vine per ací, que està així, per exemple, este xic del Club Atletisme Gandia. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Bon matí, bon dia. Vine per ací, un poquet al sol, que si no queda mal per a imatge. Coses de la càmera. Bueno, conta'm, com ha sigut la cursa? Bé, ha sigut molt divertida, ja m'ha anat tranquil·leig i ha passat molt bé. Són 8 quilòmetres, que tampoc eren una barbaritat, així que es poden disfrutar, no? Sí, poden disfrutar bé. I ara, la millor part del matí, m'imagina? Sí, ara. És l'esmorzar. L'esmorzaré, clar, això no falla. Això és obligatori. Sí. Bueno, pues enhorabona per la cursa. Molt bé, gràcies. Si és que és la millor part, ja vos he vaig dient que és el millor moment de totes les curses, perdó. Bueno, a veure, estàs mirant el rellotge, com has quedat? Ai, molt bé. Ui. Molt bé, feliç. L'ha acabat. Ja està, que és l'important, no? T'has sentit a gust? Sí, molt a gust. Al final és la part important de la cursa. Eh? Sí. Vale, a disfrutar, gràcies. Si és que és lo bo, és lo bo d'això. Bueno, Marisa, enhorabona. Gràcies. I no t'ho dic soles per la cursa. Gràcies. Com estàs? Gràcies, pues, molt emocionada, la veritat, i molt agraïda al meu club, que avui ha vingut a acompanyar-me perquè ja feia molt de temps que no estava així a córrer, perquè estava travessant el tractament de quimio i tot això. I la veritat és que m'han estat acompanyant de tot moment, i estic molt agraïda i molt contenta. Bueno, estàs arropada, la veritat, que per totes elles. Sí. La veritat que ha de ser un luxe córrer junta gent tan bona, eh? Sí, a més estava flanquejada de tota la gent que ha corregut el diumenge passat la marató, així és que molt bé, un luxe. Bueno, pues sols queda acabar de disfrutar-ho precisament amb elles, així que vos deixe, abraceu-la de part meu a tots.
cada vegada queden menys corredors perquè bueno, ja s'ho han passat ja tan bé, han disfrutat tant, han creuat tots la meta, que ja han fet la menjada del seu avituallament i ja cadascun se'n va a esmorzar. Encara queda així un grupet de gent, anem a veure quin és l'ambient, com estan. Bueno, avui vos pille en tots llocs. Qui ha guanyat el pique? El pique ho ha guanyat Grimal. Per Grimal? Grimal, a veure! No xillem tant, per favor. Bueno, compta'm. Estarà, ara el buscarem, no el preocupes, no el preocupes. Com esteu vosaltres? A veure, vosaltres estem molt bé, igual que el pirata. A guanyar no veia. Ara tindrem que descobrir, a veure, com ha sigut la cursa? Vos pregunto a vosaltres d'Almoines, què tal, com ha estat el Real? Molt bé, la primera vegada que la fem i repetirem. 8 quilòmetres que no són tan durs, no? Que es poden fer. És llevadera, es pot fer sense entrenar massa. Bueno, un poc d'entrenament, sí. Tu com estàs? Jo molt bé. Sí? T'has sentit bé? Ho fem en família i això és el que ens agrada. I en esta amiga meua, que la vaig conèixer en una carrera i des d'entonces sempre juntes. El que uneix una bona cursa, això és de veres. Les curses uneixen moltíssim a la gent i a les famílies, com és el vostre cas. Tu t'has sentit a gust en la carrera, 8 quilòmetres, bé? Sí, sí, es poden fer. Sí, la gent està molt sobrada. Jo no sé si es faria tan fàcil, eh? Moltes gràcies i enhorabona. Vine per ací, seguim preguntant. A veure, bueno, este és uno dels runners hiperprofessionals. Míralo, si ja està dutxat i tot, imagina. Rebeca, què tal? Com va tot? Bé, molt bé. Bueno, bé ja el veig. Després del marató han recuperat molt bé. Per a que tot el món encara estigui vestit d'esport i tu ja t'hagis dutxat i tot, és que s'acaba molt ràpid. Sí, avui a 3:48, m'he sigut el quilòmetre. Res, no? Han certificat una primera posició de la categoria una vegada més. Han tancat el circuit representant a NTGAS de la millor manera possible. Molt difícil compaginar amb la marató, molt difícil. També han fet una molt bona marató, la que fa des del perbaix de... Això està ple de runners professionals, eh? No, professionals no. Jo crec que, mira, avui estic per dir-te justament que no n'hi ha ningú professional així, avui. Sou tots de gent que disfruta d'això, per lo menys. Està un avui, per una mudaet en el seu xandall, que no ha corregut, no vaig a dir el nom, però els demés, jo crec que ningú professional. Bueno, l'important és que venen a passar-se-ho bé, que és aixina. Moltíssimes gràcies, exacte. Vine per ací, Rebeca. La gent d'Ondara que se n'ha vingut fins al Real de Gandia per a disfrutar d'esta cursa. Tu mateixa. No te'n vagis. Vine, queda't així. Quan més millor, arrimeu-se. Bueno, què tal això del Real de Gandia? Bé o què? Molt bé. De categoria, com esta ja la coneixíem, que l'han fet a 3 anys, doncs beníssim. Veniu des d'Ondara, com posen les vostres samarretes, no imagina? Sí, sí, d'Ondara. I des d'Ondara, no està allà al costat, no està al girar del cantó, per què se'n veniu a estar al Real de Gandia? Bueno, perquè són curses accessibles i tampoc està tan lluny, o sigui, que està equidistant entre la Marina i la Safor, més o menys. Entre els dos circuits estareu ahir, no? Participeu al circuit sencer? Sí, a este i a l'altre també. O sigui, que vos passeu tot l'any correguents. És més, n'hi ha un tros que solapa, pot ser? No estic segur. Al final d'un o principi l'altre estan ahir. Per a poder-les fer totes. Està molt ben combinat, molt arreglat. També hem fet a mitja marató. A mitja marató? De Gandia o de València? Ja. De Gandia. Jo estic rodejat, estos dies, estic rodejat de bons corredors. Nosaltres fem la Safor i la Marina. I ara he sentit per ahí Santa Pola, també, potser? No ho sé, jo a Santa Pola no soc tan atrevida. Per ahí sí, no? Jo sí que la faré, sí, o sigui, que preparem i per almenys farem la primera de l'any. Bueno, lo important és que se vos veu que ho passeu molt bé, la veritat és que sí, eh? Moltíssimes gràcies a tots. Bueno, doncs ja saben que això ha sigut tot el que ha passat ací en el Real de Gandia. Una cursa, la veritat, que molt atractiva, tot s'ha de dir. La pròxima, el dia 22, en Beniflà, l'última de l'any. Ahir a veure si fem alguna nadalenc, que no estaria gens malament. Ja sabem, a més, que a mi m'agrada despedir-me menjant un poc de meló d'Alger, que en esta carrera no n'hi ha, però anem a fer-ho en l'alternativa que em donen. Espero que disfruten molt. Diuen que això recupera moltíssim per als corredors. Així que, sense res més, espero que ho hagi passat molt bé i fins Beniflà. I'm looking for a way inside your mind. It's a haze of mysteries. All I see is smoke and mirrors and the reflecting memories. Stop.
so good.